Doncs ho hem preparat per dinar, pel menú al migdia, uns peus de porc ecològics amb nap negre de l'Empordà. Aquest és un dels plats que es poden menjar al restaurant Allium, un dels 24 establiments de la ciutat que formen part de la xarxa Slow Food Kilòmetre Zero. Per obtenir aquesta distinció cal oferir en la carta diària un mínim de 6 plats de Kilòmetre Zero, és a dir, elaborats amb productes procedents d'un radi que no superi els 100 quilòmetres. Comprem tota la verdura al Baix Llobregat, comprem el pernil ibèric al productor, comprem tots els formatges són catalans, anem a veure el que fa els embotits i anem a casa seva i mirem com ho fa, perquè és molt més fàcil vendre un producte quan li poses cara. No? La Slow Food, que va néixer a Itàlia fa gairebé 30 anys i ja s'ha estès en molts països, aposta per fomentar una cultura gastronòmica basada en els aliments bons, nets, justos i de proximitat. Un aliment, un plat, ha de ser bo, perquè si no ningú comprarà o ningú tornarà a repetir, no? S'ho menjarà. Ha de ser net perquè no ha de contaminar la seva producció i ha de ser just perquè el productor s'ha de guanyar bé la vida, o sigui, ha de guanyar un preu just. Un altre exemple és el restaurant vegetarià i vegà Rassoterra, que ofereix productes ecològics i de proximitat. De fet, la seva matèria primera prové de diferents productors, però també del seu propi hort. Que són uns 1.200 metres, conreats ecològicament, evidentment. Intentem sembrar i conrear varietats locals, varietats autòctones i varietats biodiverses de fruita i de verdura. Una oportunitat de menjar saludable gaudint de la cultura gastronòmica local.